m'acabessin d'aclarir que m'acabés jo d'aclarar la carrera que volia fer, no? Estic dubtant, també la nota de tall és difícil d'arribar per acabar de decidir. Vinc a informar els estudiants sobre els dubtes que tenen com entrar a la universitat, quines sortides professionals tenen en els ensenyaments als que venen a consultar. Llavors, si tenen qualsevol dubte sobre quines assignatures es fan, com arribar al campus, sortides professionals, doncs intento ajudar-los amb el que puc. Bueno, estic dubtant entre algunes carreres i esperava que m'ho aclarissin una mica. Doncs em pregunten quina és la nota de tall per poder entrar a l'ensenyament, quines especialitats han de fer en el batxillerat, per exemple, si han d'agafar-se química o física, quines recomano més, si es fan algunes pràctiques en empreses, quines sortides són les que es fan en els ensenyaments. M'han donat, a part d'informació de portes obertes i de les carreres que fan, doncs, així personalitzat, de les experiències que tenia l'alumne que estava aquí. El que més m'està agradant de la universitat és que tinc una vinculació molt forta amb les empreses del sector, he pogut fer pràctiques en cadenes molt importants com el Hilton i ara marxaré fora a fer Erasmus a Suïssa i crec que em pot ajudar molt a també millorar els idiomes. El que més pregunten són les sortides professionals que tenen. He estat mirant més la carrera de Biologia i sí, la veritat és que sí, m'ha agradat més i en quant a especialització i això està millor. Jo crec que molt millor que no pas quan tu a casa busques per internet, perquè et pot donar informació de les seves experiències i no només dates objectives, sinó que et pot explicar com serà l'organització i què et trobaràs i tot això. Trobo que és molt interessant que ho facin els estudiants, que donin aquesta informació als estudiants perquè és qui realment ho estan vivint i poden donar un punt de vista diferent al que et pot donar un professor. Et pot informar sobre com és la vida en el campus, com realment penses que són les assignatures i més tu que ja has passat per això, no? Que ja has vingut a demanar informació i que has passat per aquest moment com ells.